Diu bé? Sí. A veure, jo la primera prèvia que volia fer és que no estem en l'esquema de treball que explicarem ara aquí. Aquí estem treballant, però en el fons també seguim amb l'escola bàsicament en el 99,9% en el plantejament del model tradicional de formació, si li donem avui circumstancialment aquest nom aquí. Per tant, el que plantejo és una voluntat de l'escola de reorientar aquest model cap a aquest nou context, que és el que miraria d'explicar ara aquí. En primer lloc, plantejaria, per situar una mica de què és el que estem parlant, per centrar el marc de referència, després faria algunes, més que certeses, apuntaré incerteses, punts de reflexió que convé tenir presents i sobre el qual llançaré alguns elements de debat a l'entorn d'aquests nous models. Després explicaré breument també, no perquè ho trivialitzi, sinó perquè em volia anar cap al punt final, explicaré breument el que estem fent a l'escola en aquest sentit, en aquests moments, i en perspectiva de com a mínim de mitjà termini, i sí que volia explicar una història particular que ja ha derivat de que és una derivada del que ja estem fent actualment, però que aquest com a exemple il·lustra molt força dels aspectes que us exposaré avui. Crec que és un bon exemple dels elements nous que s'han de poder començar a moure en tot aquest nou context de l'aprenentatge. De què estem parlant? Bàsicament és un context nou que s'ha ampliat, per les raons que sigui, perquè la societat del coneixement ha explosionat d'una manera determinada i que la tecnologia està permetent unes possibilitats de connexions, de relacions, de comunicació que ha obert una perspectiva de coses que abans existien. L'aprenentatge informal ha existit sempre, l'aprenentatge en el lloc de treball ha existit sempre, el que passa és que aquesta eclosió de les noves tecnologies ha permès que això ho visualitzem de manera més evident i més contundent, però realment no estem parlant de res que no estigués passant abans. Segurament amb la societat industrial això també passava, però la societat industrial tenia uns esquemes molt més tancats i amb l'accés limitat a la informació tot havia de passar per un context molt tancat d'aula, de docent que porta la informació. Per tant, en aquest context nou s'eixampla el focus i veiem més coses que hi ha que configuren l'aprenentatge en una organització. En la mesura que aquest context nou sembla raonable que s'hagi de gestionar. Podríem decidir no gestionar-lo. Existiria igualment aquest aprenentatge i circularia i la gent acabaria obviant les unitats de formació perquè estan trobant el que necessiten per altres canals de manera més ràpida, de manera més operativa i segurament, potser en alguns casos, de manera més eficaç. Podríem decidir no gestionar això, però en la mesura que hi ha aquesta realitat nova que la detectem, que l'observem, sembla que val la pena plantejar-se de gestionar-lo. Per tant, la premissa seria aquesta, estem en un nou, veiem un nou entorn, un nou context, podríem dir un nou ecosistema, això de nou és relatiu, ha existit sempre, però l'identifiquem ara com a nou i val la pena gestionar-lo. Això té molta relació, no hi entraré ara, però té molta relació gestionar aquest entorn, gestionar aquest context o aquest ecosistema amb la gestió del coneixement. De fet, el Congrés EDO des de fa dos o tres, sempre ha associat molt la formació amb la gestió del coneixement. La gestió del coneixement ha evolucionat per diferents fases, per la fase en què està actualment el que és el lema principal és gestionar el context del coneixement en les organitzacions. No entraré aquí ara perquè entraríem en un altre debat, però té molta relació i per tant tot això se solapa molt amb la gestió del coneixement. Estem fent servir moltes categories que són pròpies de la gestió del coneixement, molts instruments, moltes tècniques i moltes eines d'anàlisi de la gestió del coneixement. Pel que fa a les reflexions que volia fer, com hem de gestionar o com podem plantejar de gestionar aquest nou context, aquest terreny que en principi està per explorar. En la mesura que és un territori nou, utilitzar les eines d'anàlisi, les categories de treball i els instruments del que és el model tradicional de formació sembla poc raonable, poc encertat. Ens poden funcionar, però caldria explorar-ho de manera diferent. Això és com li va passar amb el cinema quan va començar, que en el fons el que feien era filmar el teatre, perquè encara no s'havien desenvolupat les tècniques del muntatge o la percepció que un nou mitjà requereix un nou llenguatge i per tant requereix noves tècniques. Aquest nou context requereix noves eines d'anàlisi, noves categories d'anàlisi i noves possibilitats d'actuació, que és el que s'hauria d'explorar. Si no féssim això, estaríem aplicant l'efecte retrovisor que deia el Marshall Van Luhan, que era avançar enrere cap al futur, és a dir, aplicant eines, no diré obsoletes, però eines d'un paradigma anterior
per un que ja és nou i que no hi funciona. Jo crec que això val la pena tenir-ho en compte. Jo crec que hi ha dos punts en com abordar aquest nou context que poden semblar contradictoris, però que val la pena tenir present. Primer, actuar amb prudència, i segona, actuar amb un punt de gosadia. Sé que això pot semblar contradictori, però diria actuar amb prudència perquè abans deia que és un ecosistema nou, si ho identifiquem com a tal, ens podríem convertir en una espècie invasora. És a dir, intentar formalitzar el que és informal és una contradicció de termes. Si entrem en aquesta perspectiva, acabarem fent-nos mal segurament nosaltres com a comunitat i podem acabar destruint dinàmiques i elements d'aprenentatge que funcionin, però per això si ens convertim en espècie invasora podem acabar destruint coses que ja estan passant. No crec que sigui aquest el plantejament. Per tant, en aquest sentit sí que cal un punt de prudència d'observar, veure què passa i veure quina és la millor manera d'acompanyar això sense ser destructiu, sense matar-ho pel camí. El punt de gosadia és que, i això m'agafo un parell de paraules que deia l'Andrés abans, és a dir, provar coses noves però amb criteri. S'han de provar coses noves o s'ha d'observar què és el que està funcionant, veure com podem actuar com a catalitzadors perquè això acabi funcionant millor, perquè es pugui estendre, perquè sigui escalable o perquè sigui replicable i, a més, òbviament, perquè aporti valor a l'organització i aporti valor especial a les persones i a l'organització, meitat i meitat. Per tant, aquí sí que hi ha un punt d'equilibri entre aquests dos elements. Qui ha de portar això? O qui ho ha de gestionar? Clar, els que som aquí direm que són les unitats de formació, és raonable, és el nostre negoci des de fa molts anys, segurament per recorregut històric i per recorregut i posició institucional dins de l'organització sembla raonable que així pugui ser, però tampoc no té perquè així necessàriament i in eternum podria acabar gestionant això algun altre perfil professional de l'organització. De fet, una de les coses que hem de tenir present és que no només en aquest nou context hi hem de treballar el perfil de gestió de la formació, aquí hi ha altres perfils de l'organització amb els quals s'han d'establir sinergies, gestors de continguts, bibliotecaris, documentalistes, àrea de tecnologia, necessàriament, perquè les tecnologies aquí hi tenen una implicació rellevant, però no poden tenir el 100% del pes, i altres perfils com, per exemple, experts de comunicació audiovisual, perquè estem treballant molt amb eines audiovisuals. Estem gravant moltes sessions d'aquestes que són molt llargues i hem acabat, jo crec que erròniament, des del punt de vista, les publiquem a internet pensant-nos que allò ja aboquem un recurs i que és útil per sempre més, però les estadístiques ens diuen que una comunicació d'una hora a internet, les estadístiques et diuen que la gent aguanta 5-6 minuts, però acabat la corba baixa directament i ningú les acaba. Clar, pensar que els que sou aquí ens aguanteu ara durant una hora perquè heu decidit que gastareu tot aquest matí, per tant ho escoltareu, però abocar això directament sense un tractament de comunicació audiovisual a internet, potser alguna cosa falla, potser ens cal aquí una expertesa en comunicació audiovisual per reconvertir això d'alguna manera. No és trivial tampoc el que dic, no dic que sigui fàcil, però apunto elements de reflexió que sí que convenia tenir present. Per tant, pel que fa aquí, sí que sembla que les unitats de gestió de formació estan ben posicionades per això, però si no ho fan les unitats ho acabarà fent algú altre, o la cosa respirarà per si sol, depèn de si volem o no gestionar aquest nou context. Una altra reflexió que volia fer, la visualització. Més que començar, s'han de començar a provar coses noves, però tan important és explorar aquest terreny pel que fa a possibilitats de treball que hi ha, com la part de visualització, de comunicar i explicar, fer entendre tot aquest nou context que s'ha visualitzat, que veiem ara, fer-lo entendre tota l'organització, en totes les capes, des del personal de base, la primera línia de batalla de l'administració, fins al nivell directiu més alt. S'ha d'explicar això de manera clara, de manera precisa, de manera reiterada, per sensibilitzar que aquests elements nous són importants i rellevants i aporten valor a l'organització. Això és més una feina de, digueu-ne, comunicació interna, digueu-ne, màrqueting intern, digueu-ne, relacions públiques, el que vulgueu, és a dir, elaborar un missatge, captar l'atenció, elaborar i transmetre aquest missatge i aconseguir canvis de percepcions, d'actituds i de comportaments. En relació amb el model tradicional de gestió de la formació, no es tracta que hagi de desaparèixer, no té per què desaparèixer, és un model que ha funcionat molts anys, té unes bases teòriques establertes, té unes eines de treball que són sòlides
I per tant, el que segurament acaba passant és que en la mesura que eixamplem aquesta perspectiva, la posició relativa d'aquest model, que fins ara era principal, doncs, en percentatge doncs, haurà de quedar situat amb una funcionalitat operativa en un context determinat. Per tant, no és que hagi de desaparèixer, senzillament s'ha de resituar en una redistribució de funcions en la mesura que apareixen elements nous dins d'aquest escenari. Quines són la part on pot tenir més funcionalitat operativa el model tradicional de gestió? Si identifiquem, com identifiquen alguns experts, cinc moments clau, simplificant molt, però la simplificació ajuda a entendre la realitat, cinc moments d'aprenentatge que poden ser quan comences a aprendre una cosa i per tant parteixes de zero i ets nou en aquell contingut, te l'han d'explicar, quan vols aprendre, moment dos, quan vols aprendre una mica més o vols actualitzar continguts, moment dos, moment tres, quan l'has d'aplicar en el dia a dia de la teva feina, has d'aplicar aquells coneixements que tens adquirits, el moment quatre, quan has de solucionar algun problema, i el moment cinc, quan ja hi ha canvis a la vista i per tant toca un canvi general del que estàs fent. D'aquests cinc moments, segurament el model tradicional de gestió s'ajusta molt bé al primer i al segon, és a dir, quan has de començar a aprendre una cosa i no en saps res, o quan has d'actualitzar coneixements d'aquella cosa. Però per la resta dels tres moments, és a dir, quan ho has d'aplicar, quan has de resoldre un problema o en situació de canvi, sembla que cal es poden trobar altres elements de treball. Siguin com unitats de pràctiques, i aquí faré una reflexió endavant, però potser ens estem obsessionant molt amb les comunitats de pràctiques i això ens fa a vegades tirar enrere en la manera de com implantar aquest context. Aquest context no vol dir que tot hagin de ser comunitats de pràctiques. Siguin comunitats de pràctiques, dic, per exemple, sigui qualsevol altra peça o qualsevol altra instrucció que funcioni. Per tant, el model tradicional de gestió de formació segueix tenint sentit, el que passa que en una posició relativa diferent i més acotada, però té funcionalitat operativa. En aquest sentit, la quarta reflexió que volia fer és que ens acostem cap a una nova normalitat, és a dir, que context que ara ens sembla innovadors o que no el acabem de situar, que hi ha un munt d'incerteses de com hi podem treballar, com hi podem actuar, com l'hem d'interpretar i com l'hem d'analitzar, en un moment o altre acabarà sent la normalitat. La normalitat que ara és el model tradicional de gestió, doncs caldria pensar, esperem que així sigui, de 5 o 6 anys, ja s'hagi convertit com una normalitat aquest nou model. Jo crec, i en principi els experts diuen que s'estructurarà a l'entorn de tres dimensions, la informalització, la col·laboració i la personalització. Aquí jo crec que també hem d'anar en compte amb els reflexos condicionats pel model anterior. Jo crec que és una reflexió desencertada, em sembla que ho he comentat abans, pretendre formalitzar l'informal. Això no s'aguanta per enlloc, a la que formalitzem l'informal o no ho hem fet bé o deixa de ser informal. Per tant, això no acaba de quadrar i això es fa passar el clau per la cabota. No té sentit fer això. Ha de ser alguna altra cosa. I aquí estaríem actuant allò amb l'efecte retrovisor. Pel que fa a la col·laboració i la personalització, només volia fer la reflexió de dir, si ens centrem molt en comunitats de pràctiques, és cert que funcionen, el Jesús Martínez això ens explicarà perquè ho coneix molt bé, però també hi ha certes reserves i tampoc no ho podem centrar només en això. Em sembla que ara que la que plantegem alguna cosa d'aquest tipus ja hem de centrar-nos en una comunitat de pràctiques, hem de trobar altres elements. La personalització, per exemple, és l'aprenentatge solitari. La gent ha de tenir elements i recursos per poder construir el seu propi aprenentatge solitari. Hi ha gent per a la qual la millor eina d'aprenentatge és un llibre, un bloc de notes i un llapis. Això funciona. Hi ha gent que afegirà internet, que vol dir que hi afegeixes xarxa i afegeixes col·laboració. Hi ha gent que hi afegirà converses, que també és un element d'aprenentatge. Però hi ha gent que aprèn solitàriament. Per tant, tampoc no podem centrar-ho tot en comunitats de pràctiques. És un element més d'aquest escenari. Aquest escenari, aquesta nova normalitat, jo crec que ha de passar de la gestió de l'oferta, que és el que deia abans el Jusc, en el qual estem molt centrats a la gestió de la demanda. La metàfora d'això seria un bufet lliure. Algú a l'organització, podem ser les unitats de formació, però pot ser algú altre, ha de construir un bufet en què la gent, quan necessiti una cosa, vagi, la busqui i la trobi. En part, és el que feu vosaltres en alguna d'aquestes peces aquí, entenc que era en aquest sentit. Per tant, crec que la metàfora del bufet lliure aquí respon a això, passar de la gestió de l'oferta a la gestió de la demanda. Aquest és un concepte que està reiterat últimament en el màrqueting i, de fet, jo recordo fa 8 o 10 anys, quan hi havia allò de la sequera,
l'enòleg, l'ecòleg, com es diu, no recordo el nom ara, insistia molt amb el problema de l'aigua, era passar de la gestió de l'oferta a la gestió de la demanda. Vull dir que és un concepte que és molt transversal a diferents camps, que és un canvi d'enfocament important. Quin és el paper dels gestors de formació en aquest entorn? Bàsicament, de consultor, de facilitador, promotor, jo diria que hi ha un expert que ha fet servir, la Genhart ha fet servir el terme de conserge, conserge en el sentit de dir la persona que coneix tota l'estructura, sap el que hi ha, sap on són les coses, sap què necessita cadascú i sap on orientar-lo per dir, si busques això, vés allà, o aquest que, això que necessites ho coneix aquell. Des d'aquesta perspectiva, la funció de conserge. Per tant, hauria de promoure, i d'entrada s'hauria de seguir fomentant, facilitant o proporcionant cursos, que és el model tradicional. Hauria d'afegir la peça de promoure i facilitar recursos d'aprenentatge i recursos d'informació, que és ja ampliar aquesta perspectiva, i fomentar l'aprenentatge col·laboratiu i l'aprenentatge individual en la mesura que la responsabilitat de l'aprenentatge és individual i la responsabilitat de mantenir-se actualitzat en la teva competència professional, l'EBEP diu clarament que és responsabilitat del treballador públic, òbviament amb els instruments que li ha de facilitar l'organització. I aquí hi ha un altre aspecte, l'última reflexió és l'avaluació també s'haurà de repensar els esquemes i els constructes teòrics sobre els quals hem basat l'avaluació en el model tradicional de formació, sigui el model Kirkpatrick de satisfacció, aprenentatge, transferència, impacte, o sigui qualsevol altre model, serveixen per a aquest context, però segurament en el que estem plantejant caldrà elaborar nous constructes teòrics que ens permetin avaluar això. No em pregunteu quins perquè no seria capaç d'imaginar-ne cap ara, però sí que si canvia el context les eines d'avaluació han de ser diferents també. Què estem fent a l'escola en relació amb això? M'allargo molt? Sí? L'escola té distribuïda la formació amb els departaments, amb les unitats de formació dels departaments, i per tant la voluntat de l'escola és facilitar que els responsables de formació de cada departament estiguin capacitats per construir peces en aquest nou context i per analitzar la seva organització des d'una perspectiva nova, més enllà del model tradicional de gestió de la formació. I amb això estem, és a dir, els hem constituït en un seminari permanent del llarg d'un any, de moment, això no vol dir que s'acabi aquí, en què a través de la reflexió i l'anàlisi l'objectiu és que adquireixin instruments per poder començar a construir això en el seu departament i en el seu pla de formació. Paral·lelament, i tenint, com us deia abans, que la part de visualització i de comunicació és molt important, l'escola també ha fet accions de comunicació en diferents nivells a la capa directiva de l'organització i hi ha la previsió també de fer, òbviament s'ha d'explicar això a la capa més primera del personal, directament al personal, als empleats públics, també s'ha d'explicar aquest nucleus i també s'ha d'explicar a la part social en els sindicats en la mesura que la formació és matèria de negoció, per tant han de ser sensibles i han d'entendre i percebre aquesta necessitat en els termes semblants. Fins aquí el plantejament global. Jo ara volia explicar-vos una història que ja deriva justament d'aquest seminari d'un exemple concret que recull això. El Departament d'Economia i Empresa amb la responsable de formació, que és aquí al davant, la Mariona Diumenjó, ja em corregirà si em deixo, si cometo alguna imprecisió. Empresa i ocupació, què he dit? Perdó. Empresa i ocupació. I això perquè he gravat això. Empresa i ocupació. Una alumna d'un curs de font d'anglès virtual s'adreça a la responsable de formació, la Mariona, i li planteja la possibilitat de fer un grup de conversa en temps de l'esmorzar, un dia a la setmana, per trobar-se gent a l'hora d'esmorzar i parlar anglès. Per tant, és el seu temps, d'entrada ja és el temps personal de cada escola a l'esmorzar. La responsable Mariona el que fa és reenviar aquesta proposta a la resta d'alumnes d'anglès virtual a veure qui s'hi apunta. D'això en surten dos grups, amb dos edificis diferents d'empresa i ocupació. En un la cosa acaba quallant, en l'altre sembla que no tant. En un acaba quallant perquè aparentment hi ha una persona que ha assumit un lideratge natural i ha ajudat a organitzar quin dia quedem, com ens organitzem,
i sembla que està funcionant millor. En aquests moments crec que són 6-7 persones, més o menys, en aquest grup. Es troben un dia a la setmana cada divendres. Quan el divendres és festa, es troben el dijous. Vull dir que no ho abandonen. Estan en contacte permanent tota la setmana. Es fan recordatoris i recordeu que divendres tenim la sessió. S'organitzen en el sentit de dir, parlarem d'aquest tema, perquè així se'l puguin preparar. I a més, qualsevol correu que s'envien entre ells, sigui per recordar-se això o per qualsevol altre motiu, és en anglès. Tot això s'han autoorganitzat ells. La responsable de la formació, en principi aquí, ha desaparegut del mapa i no ha fet res més. No ha fet res més, però ha observat, perquè en la mesura que ha vist que l'altre grup no acabava de quallar, clar, poden ser diferents variables. El nivell de llengua és crític, clar, això es pot fer a partir d'un cert nivell de llengua, si no, no funciona. Un grup de conversa amb un nivell inicial, no. Però pot ser un problema del lideratge natural, perquè en l'altre grup ha sortit un líder que semblava que ha començat a organitzar i pot ser que això sigui un element rellevant, ha impulsat o ha acompanyat o ha induït a una altra persona de l'altre edifici a veure si que previsiblement podia fer aquest paper de lideratge, a veure si això acaba quallant. Pot ser que sí, pot ser que no, però en principi no ha interferit ni ha intervingut en cap més element d'aquests. Quins són els elements rellevants d'aquesta experiència? Surt d'una proposta d'un alumne, no ve de la unitat de formació. El paper del responsable de formació ha estat senzillament allò, impulsar-ho, llançar-ho i deixar que la cosa respiri. No ha intervingut per res més. S'han autoorganitzat. El paper aquest del lideratge natural és important. És un element a tenir en compte com a lliçó apresa a l'hora d'impulsar aquest tipus de coses. És un factor rellevant. No tot funcionarà i s'hauria de veure en quina mesura això és replicable en altres circumstàncies si no hi ha aquest element del lideratge natural. L'avaluació dels participants, la paraula literal és que estan encantats, crec, Mariona, jo, la paraula que fan servir és que estan encantats, els agrada i estan aprenent beneficis per a l'organització. Òbviament, l'aprenentatge que estan fent individual els alumnes, però que també reparteix, li pot servir, segurament li servirà a l'organització, l'increment de la competència lingüística en anglès d'aquestes persones. Costos econòmics, zero. De gestió, pel que m'ha explicat la Mariona, 5 o 6 minuts, no és gaire feina, vull dir, costos en aquests termes, pocs. I és una iniciativa que està portant valor a l'organització. La replicabilitat és el que s'ha de valorar i és el que en aquest punt la prudència, abans de començar a estendre això, s'ha de veure en quina mesura es pot estendre o no es pot estendre. El següent pas que seria, això s'ha de visualitzar. S'ha de visualitzar tots els efectes, perquè la capa directiva ha d'entendre que això és un element important, s'ha de visualitzar en aquests termes, s'ha de veure la part de reconeixement, és a dir, les persones que estan fent això han de veure que això es reconeix d'alguna manera, no sabria dir ara com. I aquí seria el debat que no crec que s'hagi de certificar tota la formació o tot el que és informal, perquè si ens hem de plantejar de certificar tot el que sabem, no sé pas quan acabaríem. Per tant, no parlo de certificació en aquests moments, però que l'organització ha de visualitzar i de reconèixer això és important i ha de ser així. I a més, aquesta visualització ajudaria les possibilitats d'extendre i ampliar aquest tipus d'experiència. Acabo. Tallo, ja de llonces. Molt bé, realment haurem de fer sort, que aquí sí que la tenim gravada i molta gent jo crec que l'escoltarà. Lluís, tens raó en el que dius, en que hem de replantejar tot el tema audiovisual, portant en el Miquel Tor 5 o 6 anys ja, Miquel, i és veritat que el rècord de visualització la té el juez Calatayud, aquell que de los menores, diu, por favor, juez Calatayud. Tiene 2 milions en YouTube, o sigui que aquí que tenga 600 visualizacions està mal. Hem de fer deures i és veritat que hem de manegar bé, però en la d'avui és super, super, super interessant. I jo faria un mix, ja m'avanço al que podrà ser en l'agenda, faria un mix entre les intervencions de tots tres, fantàstica, jo he après molt. Ara faré el següent, jo faré una pregunta per cadascú tingui la possibilitat de fer la rèplica i després, evidentment, ja farem un debat, el que la gent que vulgui preguntar, sou experts, però obrir el debat.